fons Next Generation, els fons europeus en aquesta propera legislatura i, evidentment, també la situació relacionada doncs, amb el que serà el nou paisatge que quedarà després dels indults i, per tant, com abordarem també aquesta nova etapa en la qual la repressió, evidentment, no s'ha acabat i no s'acabarà, malgrat, evidentment, doncs, que evidentment, hi haurà uns indults, però encara tindrem moltíssims represaliats i fins i tot, evidentment, doncs, la situació de l'exili, que és una situació que no és normal en el marc de la Unió Europea i que, per tant, també és un assumpte que hem volgut conèixer també quin serà el full de ruta i l'estratègia en el marc de l'exili que es produirà en els propers mesos. És evident també que la reunió continua a la tarda i, per tant, també abordarem quina ha de ser l'estratègia ja política, en aquest cas, de Junts per Catalunya, que tindrem al llarg d'aquesta legislatura. Som conscients que tenim un acord de legislatura amb Esquerra Republicana i que la nostra voluntat és complir aquest acord de legislatura. Som conscients de que aquest és un govern, sempre dic que quan entrem al Palau de la Generalitat i tenim la reunió del govern a la sala de Tarradellas, doncs som un sol govern. Però som un sol govern que a la vegada és un govern de coalició. I en aquest sentit, un govern de coalició que es va presentar a unes eleccions, que té uns objectius polítics, que té també doncs, un acord de legislatura i que volem desenvolupar amb la màxima normalitat possible, però tenir molt present el moment polític que vivim, un moment en el qual la repressió encara no s'ha acabat i on és evident que tenim un mandat que en el seu moment doncs, va significar l'1 d'octubre i que per nosaltres continua plenament vigent. A partir d'aquí estarem a la disposició de qualsevol pregunta que ens vulgueu fer al respecte, diguéssim, doncs, del que ha estat aquest dinar de treball i que insisteixo que hem fet una petita pausa per poder atendre doncs, els mitjans que molt amablement heu volgut venir fins aquí i que continuarà doncs, a la tarda fins, en fi, fins que acabem la reunió. Post-indults, que s'obre a partir d'aquesta notícia que tot podria aquesta mateixa setmana sobre els indults. Demà hi ha aquest acte de Pedro Sánchez. No sé si esperen que en aquest acte de demà es comenci a dibuixar una mica aquest paisatge. Què n'esperen d'aquest acte? Bé, nosaltres el que creiem és que el senyor Pedro Sánchez, en lloc d'anar al Liceu a fer màrqueting dels indults, el que hauria de fer és, en tot cas, anar a donar explicacions en el Parlament de Catalunya sobre aquests indults. Anar allà on rau la sobirania del poble de Catalunya, que és el Parlament, i donar les explicacions pertinents sobre per què ha pres aquesta decisió. I, en fi, creiem que ha de mirar als ulls dels diputats i diputades i de la ciutadania del poble de Catalunya, i el Liceu no és el lloc per fer-lo, sinó que el que hauria de fer doncs, és anar i comparèixer, en aquest cas, en el Parlament de Catalunya. I polítiques digitals, sí, sí. Per tant, jo crec que com van lluitar contra el programa o el projecte que té l'estat espanyol de controlar exclusivament des de Moncloa la regularització de fons, que normalment sempre arriben a través de Hisenda, i de l'economia també. Bé, el debat sobre els fons europeus crec que ha estat i és un debat molt important en el si del govern de Catalunya en aquests moments. Nosaltres el que volem és que aquests fons europeus serveixin perquè arribin a les pimes, perquè arribin directament i se'n beneficien els ciutadans de Catalunya i on el govern de Catalunya tingui un paper actiu.
I el que no volem és que aquests siguin uns fons on ja estem massa acostumats, on l'estat espanyol el reparteix amb uns criteris sovint no tenint en compte el que és bo per Catalunya. Tenim poca informació encara de com el govern espanyol vol en fi, assignar i repartir aquests fons. Però si ens cenyim a l'experiència de com ho ha fet en el passat, doncs és evident que estem preocupats. I per tant, el conseller d'Economia tindrà la responsabilitat en aquest sentit doncs de fer valer que aquests fons doncs, es reparteixin amb uns criteris i on la Generalitat de Catalunya, el govern de Catalunya, puguin tenir un paper important, perquè pensem que això serà bo per Catalunya, perquè som els que millor coneixem el teixit econòmic d'aquest país. La decisió sobre el delegat del govern a Brussel·les no trigarem a prendre-la, no podem encara doncs, donar diguéssim, doncs, noms, estem en aquests moments avaluant les persones més indicades per dur a terme aquesta responsabilitat, que és una cosa molt important, entenent que la delegació a Brussel·les, a Bèlgica, el cor de la Unió Europea, doncs, és una delegació molt important i per tant hi haurà una persona que estarà, diguéssim, doncs, segur, molt ben preparada per poder exercir aquesta responsabilitat. Alguna pregunta més en català? Permeteu? Molt ràpida. Una mica per respondre a les declaracions d'avui d'Oriol Junqueras, que ha comentat que els indults, en com més insistim, diu que és un triomf perquè demostrarà les febleses de l'Estat. No sé com volen aquesta reflexió. En cap cas podem parlar de triomf. El que volem amb els indults és que si s'han de fer que es facin i perquè això ajudarà evidentment a nou persones, ajudarà les seves famílies i els hi farà més fàcil la seva vida. El triomf que volem aconseguir des de Junts per Catalunya és evident que és assolir la independència d'aquest país i assolir la fi de la repressió amb l'amnistia. Aquest serà l'autèntic triomf que hem d'aconseguir en aquests propers temps. Sí que es una debilidad, o por el descubierto, alguna debilidad de los aparatos del Estado, En primer lugar, no acostumbro a hacer valoraciones de declaraciones que no he leído de nadie y, por tanto, no puedo en ningún caso hacer referencia a las declaraciones del vicepresidente Junqueras. En ese sentido, sí que parece evidente, lo dije el otro día con la comparecencia del presidente Aragonés, que esto es un autoindulto. El Estado español excarcelará unos presos políticos que no deberían haber pasado ni un día en la cárcel antes de que se lo ordene la justicia europea, pero 3 años y medio tarde. Y dicho eso, ninguna de las carpetas abiertas, históricas abiertas entre Cataluña y España, se cerrará la mañana siguiente de los indultos, ni uno. Y no es solo una carpeta que esté abierta desde el inicio del proceso de independencia, es que ni del tiempo de la autonomía, ni una de las grandes carpetas que tiene Cataluña abiertas en su conflicto con el Estado español se va a cerrar porque se concedan los indultos. Por tanto, estamos muy lejos y que nadie nos intenta vender, especialmente el señor Pedro Sánchez, la idea de que con los indultos se ha resuelto un problema político, porque no es así. Forma parte de las competencias del Estado. Lo que fue una debilidad del Estado fue la represión, porque responder a una demanda política, democrática, pacífica, no con argumentos democráticos, pacíficos y políticos, sino con código penal, con violencia, con represión, con cárcel y exilio, esto es una gran debilidad. Y llevamos mucho tiempo esperando que la fortaleza retórica del Estado español se demuestre en el coraje político que nunca ha tenido y que no va a tener tampoco porque tenga que hacer uso casi forzado de unos indultos que, de no hacerse, tendrían que hacerse igualmente
digamos, por la presión, por la decisión de la justicia europea. Muchas gracias por la comparecencia. Guillermo Abril, también quería aprovechar si le trasladarán o tener la oportunidad quizá de trasladarle a Pedro Sánchez en su visita al liceo si respecta la inmunidad, que es algo que salió aquí también, ¿no? Efectivamente, le voy a responder lo mismo. Lo que garantizará un retorno a Cataluña Sud es el respeto de España a la inmunidad de la que yo gozo. Y el conseller Comín, la consellera Ponsatí. Esto es lo que debería garantizar que pudiéramos regresar sin ningún tipo de riesgo. Y evidentemente la pregunta es para el señor Pedro Sánchez, que espero que la responda mañana en el Liceu, pero que ojalá la pudiera responder, si es que quiere dirigir un mensaje al pueblo de Cataluña, en el Parlamento de Cataluña, para que conozcan los diputados y diputadas catalanes de todos los partidos políticos, conozcan realmente si existe una agenda real y un proyecto político real que tiene el Estado español para Cataluña, que es donde se debe debatir. En el Liceu se puede escuchar ópera. Incluso hacer teatro, pero donde se hace política y donde hay que enviar mensajes al pueblo de Cataluña, si es que hay un mensaje político a enviar, se llama Parlament de Cataluña, al que estoy convencido que el señor Pedro Sánchez no se negará a asistir si recibe la invitación. Y por tanto me gustaría preguntar al señor Pedro Sánchez si piensa respetar la inmunidad europea, si piensa comportarse como presidente de un gobierno de un país miembro de la Unión Europea, respetando las reglas de juego de la Unión Europea, o va a continuar habiendo la excepción española, esta especie de spant exit en relación con el Estado de Derecho. Yo creo que ha contestado, ¿no? Si quieres que también conteste lo mismo, ¿eh? Pero... ¿Alguna pregunta más? Muchas gracias, ¿eh? Vale, gracias.